De fet, té molts aspectes diferents la paleontologia, però jo penso que actualment un dels aspectes més importants és intentar veure els fòssils com éssers vius del passat, intentar reconstruir la seva biologia, perquè de fet serà la manera a través del qual nosaltres serem capaços d'entendre per què han passat les coses com han passat, és a dir, com ha passat l'evolució, que ens permetrà donar respostes, per exemple, a qui és l'home i què fa l'home avui en dia aquí sobre la Terra. Hem de recordar que una de les aportacions més importants que fa la paleontologia al coneixement humà és això, donant-nos a nosaltres la informació de que els éssers humans formem part de tota aquesta gran dinàmica que és l'evolució i que som aquí gràcies a un conjunt de processos naturals que són, diríem, a l'àmbit natural en els quals treballa el paleontòleg. De fet, la troballa d'Hostalets, el crani i esquelet del Pau, ens ha donat una informació molt rellevant per intentar entendre els orígens més remots de la nostra família, ja que ens ha permès localitzar un exemple fòssil que ens indica com varen aparèixer les primeres característiques esquelètiques anatòmiques que ens defineixen a nosaltres i als nostres parents més propers, com són els orangutans, ximpancers, goril·les i humans. Per tant, una de les aportacions transcendentals que ha fet el Pau, el Pyrodactylus catalonicus, ha estat això, donant-nos un punt de referència clau de quan, segurament també sabrem amb el temps com, i on varen aparèixer els primers representants dels grans antropomorfes vivents i humans que formem un grup molt particular dintre de tot el conjunt d'éssers vius que habiten el planeta.